Vim a tornar del programa de Ràdio Sant Joan. I'm not the one. Don't you tell me I ain't no fun. Just tell me you love me like I love you. You know you do. When we're together, gray skies clear up and I cheer up to where I'm less depressed. And sincerely, from the bottom of my heart. Nil, què tindrem en el programa d'avui? Avui tindrem un debat sobre política, parlarem de la neu i molt més. Find a way. I'm not shy. There's a whole lot I want to say. Of course there is. Talk about friendship and loyalty. Talk about how much you mean to me. And I promise to always be by your side whenever you need me. The day I met you was the luckiest day of my life. And I bet you feel the same. If the future should take you away, that you'll always be part of me. We belong together. We belong together. Where I see, don't be this way. A Espanya, Podemos és la Syriza de Grècia. Bueno, jo crec que no del tot, perquè la realitat de Grècia, política, econòmica, és diferent. I sí que poder s'assembla una mica, ja no sola Podemos, també iniciativa, però no crec que sigui ben bé igual. Jo crec que les diferències són tant quantitatives com qualitatives. De fet, Syriza és un... són unes sigles que volen dir coalició de l'esquerra radical. En canvi, Podemos es posa en l'espectre com a transversal, no es defineix d'esquerres, i també per l'evolució. De fet, Syriza va néixer el 2004, si no m'equivoco, i des de llavors ha anat pujant al Parlament. En canvi, l'escalada de Podemos ha sigut meteòrica i no crec que es pugui dir que és el mateix. Sí, estic d'acord amb el que has dit, però... el que podríem dir que s'assembla a Podemos en Syriza és en què els dos, encara que no ho expressin ben bé del tot, els dos són d'esquerres, és evident. I Syriza s'assemblaria més a lo que és aquí en Izquierda Unida, perquè és una federació de partits, que hi ha el Partit Comunista, com a Grècia, també, però no pot guanyar les eleccions, no aspira a guanyar les eleccions. En canvi, Podemos sí que pot aspirar a guanyar les eleccions, i això és el que fa que s'assembli més a Syriza a Grècia. Bé, Syriza a Grècia, evidentment, ara és el partit de l'esquerra, no? No té molta més competència a l'esquerra-dreta. En canvi, aquí a Espanya sí que és veritat que Podemos, doncs, lluita a treure contra Izquierda Unida i sobretot contra PSOE. També cal recalcar, no, com ha dit el company, la trajectòria que té Syriza, que ja ve de molts anys enrere, i a més es defineixen com a l'esquerra. Aquí Podemos sembla que els hi costa dir que són esquerra, no? Els agrada dir que són més un partit de centre i transversals, i aquesta és, doncs, la gran diferència entre Syriza i Podemos. Bé, jo crec que Podemos es diferencia d'una línia de Syriza. Crec que les realitats socials històriques que tenen d'un país a un altre
són diferents, i a més Podemos està trencant aquí una línia per situar-los amb el bloc d'esquerra i dreta, que està deixant, bueno, un espai buit en el que Syriza, per exemple, s'ha identificat clarament cap a l'esquerra. I Podemos el que trobo la mancança en aquest aspecte és que ha deixat buit el seu espai esquerra-dreta per no introduir un liberal o conservador, que seria d'una altra lògica, doncs, política, per entendre'ns. Bé, jo crec que quan parlem de Syriza i de Podemos no estem parlant del mateix, realment, perquè Syriza, com han dit algun dels tertulians, s'ha posicionat totalment a l'esquerra, i Podemos sí que moltes vegades, quan se'ls ha demanat, mai han deixat clar si són esquerra, si són dreta, i prefereixen sempre posicionar-se com a centre. Yo no he oído nunca, podemos decir que son de centro, no lo he oído. Pero vemos la televisión mucho igual. No lo he oído decir somos de centro. He podido oír a Ciutadans, pero a Podemos decir somos de centro nunca lo he oído. Yo creo que evidentemente es un partido de izquierdas, lo que pasa que es que la realidad de España, en cuanto a izquierdas y en cuanto a derechas, es que si dices que eres de izquierdas, pones bombas con ETAs, estás con Venezuela y eres narcotraficante y llevas coleta y, bueno, eres el demonio. En cambio, ser conservador o ser está bien visto. O sea, la realidad es totalmente distinta. Por eso, de un país a otro. Bueno, en absoluto. Yo creo que el Partido Socialista, Izquierda Unida, llevan toda la vida posicionándose como izquierda, socialdemócratas, ¿no? Pero soy más socialdemócrata que Izquierda Unida, y a nadie nunca nos han acusado ni de poner bombas, ni mucho menos. El problema de Podemos es que no saben dónde bailan. Yo creo que a estas alturas de la película, decir que el Partido Socialista es izquierda es un poco atrevido. De hecho, también recuerdo al número 2 de Podemos, Íñigo Errejón, decir que, parafraseándole, que nuestra intención es estar en el centro del tablero político. A lo que has contestado, Hugo, de que nunca los has escuchado, a lo mejor nos falta ver un poquito la tele o algún debate en la radio, pero ellos jamás se han posicionado ni en izquierda ni en derecha, y estoy totalmente en desacuerdo en que la gente que somos de izquierdas, que me considero socialista y muy de izquierdas, ponemos bombas o hacemos otras cosas. Pero es que se me ha malinterpretado, o sea, eso cuando Podemos, o sea, es de cómo la prensa trata o tacha a Podemos. Cierto es que si sois muy de izquierdas, ¿por qué soy de tanto run-run de pacto PP-PSOE? Hombre, es que esto que se le dice a Podemos es tal vez lo que se han ganado, porque antes del verano, por ejemplo, los veíamos sistemáticamente apoyando el régimen venezolano, alabándoles, han trabajado para ellos, y respecto a ETA yo he visto comentarios de algunos de sus dirigentes que me han alarmado un poquito, bastante. A veure, jo sí que és veritat que no s'han posicionat a l'esquerra i a la dreta, però perquè ells entenen que la divisió d'esquerra-dreta ja no serveix, perquè els partits tradicionals de l'esquerra s'ha vist clarament que no són d'esquerres, perquè no apoyen a la gent, sinó que estan apoyant els rics, per dir-ho d'alguna manera, a la classe alta. I ells fan una altra divisió, que es diuen que són els de baix que van a parar els de dalt. Sí? I això és ser clarament d'esquerres, encara que no ho digui. Bé, jo aquí incideixo una miqueta, perquè la campanya que moltes vegades se sent és que la dreta o la centre-dreta és la culpable de molts dels problemes que probablement no s'han produït, però també que aquí hi ha un tema de que sí que s'han posicionat. De fet, es van posicionar una vegada en un debat del Rojo Vivo quan el Pablo Iglesias estava al Parlament Europeu i va dir: "Nosotros somos de izquierdas". Després potser ha dit: "Escolti, canviem ara i diem que no ho hem dit i continuem amb el que estàvem dient". Però vull dir, realment, hi ha hagut aquest missatge, que passa és que després s'ha intentat maquillar una miqueta. Clar, és que Pablo Iglesias, respecte al que dius, com que ha sortit dient que no pagaran la deuda, després que no ho saben, abans eren d'esquerres, ara ja no saben si són d'esquerres, de dretes o de centre, és el problema que té potser Podemos, que no saben ben bé què són ni què volen. Bueno, crec que amb això de les, per dir d'alguna manera, de no saber què diuen al principi i després, el secretari general del vostre partit tampoc és qui per dir-ho. De fet, ens hem trobat més en un dia que deia coses diferents. Bé, jo vull respondre al Joan, que abans deia que aquí l'esquerra a Espanya, no, que el PSOE es consideri esquerra, doncs, que ho veu una mica, no, exagerat.
Jo crec que el PSOE és el gran partit de l'esquerra i ho ha demostrat en les seves polítiques durant els darrers anys. És cert que hem viscut un període de crisi, doncs, que no s'ha conduït potser de la millor manera, però la primera legislatura de Zapatero i molt abans Felipe González ha estat quan l'estat espanyol ha fet un avenç més gran en polítiques socials i en l'estat del benestar. No sé, si tu creus que un partit on el secretari general, que és Felipe González, que és el majordom d'un de les persones més riques d'aquest món, que es diu Carlos Smith, si tu creus que això és esquerres, o està en el Consell d'Administració de Gas Natural, no sé. Bueno, perdón, sí, sí. Yo creo que en su día sí que lo fue. O sea, yo no tengo ningún problema en decir que yo en las primeras elecciones le voté a Zapatero, las primeras elecciones que pude votar, que fueron en el 2004, con la mayoría de edad, porque consideraba que el Partido Socialista hasta aquí era socialista. Cuando el Partido Socialista deja de ser socialista, a ver, no nos engañemos, la única forma que tiene el PP de llevar las políticas de austeridad que está llevando a cabo es porque el PSOE no está haciendo nada o no ha hecho nada. O una mayoría absoluta que tiene, tal vez. Bueno, sí, pero también tenía, cuando tenía mayoría absoluta el PSOE, el PP no le dejaba, ¿eh? Tenemos a un presidente que se iba a las colas del PAL a hacerse fotos. Hugo, decir que las cosas que hace el PP hoy en día son culpa del PSOE, me parece que falta mucha televisión, mucha radio. No he culpado. Una mayoría absoluta aplastante, se están cargando todo el sistema del bienestar de nuestro país, que os pese o no os pese, es gracias a los socialistas, porque todos los avances que han habido en este país son gracias a los socialistas, y eso es así. Creo que has sido tú, que ha dicho que el Partido Socialista era de izquierdas. Ser de izquierdas no es solo que también apoyar una ley a favor de la igualdad de la mujer y el hombre. Ser de izquierdas implica una política económica de izquierdas, que yo entiendo que Zapatero no llevó a cabo, y que Felipe González, que alguien ha dicho también que trajo el estado del bienestar, tenemos que recordar que fue quien empezó con la política de privatizaciones, ¿vale? Esto es así. Así que no entiendo muy bien. Hay que analizar por política de el contexto en el cual se inicia este proceso, ¿no? Un momento de la economía española estaba emergiendo y tal vez esto era beneficioso para el Estado español y para la economía. Y después, cuando se habla de las políticas de Zapatero, el presidente Zapatero, durante el año 2004 hasta 2008, hizo unas políticas económicas totalmente de izquierdas, ¿no? Intentando suprimir el sistema agónico de la construcción, apoyando las energías renovables. Si eso no es ser de izquierdas, no sé qué es lo que es. Después nos hemos encontrado con una situación pues que no es la más adecuada para continuar haciendo eso. Y han tomado medidas impopulares, pero un poco que a nuestro pesar. Juan Carlos Monedero va declarar als mitjans de comunicació que es veia submit en una autèntica cacera de bruixes. Hi ha campanya per desprestigiar Podemos? Uf, hombre, es que el que no lo vea, o sea, claro que hay campaña, pero a ver, hay campaña porque hay miedo. Y hay miedo a perder sillas, a perder poder, a perder trato de favores, a perder... Y ahí existe ese miedo. Yo tengo que reconocer que a mí, como simpatizante de Podemos, reconozco que Monedero no es de los que más me gustan. Pero es que yo, vuelvo a decir lo mismo, yo no soy un feligrés. O sea, a mí Podemos me gusta. En el momento en el que Podemos deje de convencerme, no tendrá mi voto. Pero es que así es la democracia, no me caso con ningún partido. Yo en las últimas elecciones le voté a Izquierda Unida. Y al mes siguiente votaban con el PP en Extremadura. Es que claro, entonces yo me sentía políticamente huérfano. Y de ahí, yo creo que de ahí nace el PP, nace Podemos. Y la gente que nos sentíamos así, pues hemos encontrado nuestro sitio. Izquierda Unida no votó con el PP en Extremadura. Simplemente se abstuvo. Bueno, es permitir la gobernabilidad sí, en Extremadura. Y lo que pasó en Andalucía, que se aprobó una hoja de ruta, luego Susana Díaz no cumplió nada y luego rompe el pacto, cuando ya teníamos presupuestos pero aprobados. Pero es lo mismo, o sea, es el y tú más, y no tú has mismo. Hecho allí y tú no, has no, hecho no, aquí. No, no, yo, no, yo hablo. Izquierda Unida no será el partido de bisagra para gobernar, eso para empezar. No voto con el PP. En Andalucía hay que recordar que Izquierda Unida rompió esa hoja de ruta antes, no apoyando unas votaciones que habían, no recuerdo ahora bien de qué eran, pero rompiendo la disciplina de voto que tenían ya pactada. Sí, bueno. Jo no crec en cap cas que s'estigui desprestigiant a Podemos a partir de Monedero. Crec que Monedero ha defraudat i que, per tant, que no ens poden dir casta quan nosaltres no som tan casta ni ells tan castos, a lo mejor. Aquí també hi ha un problema que de vegades crec que no s'analitza d'aquesta manera, que és que es considera que si algun partit diu alguna cosa negatiu de Podemos, i és que tothom va en contra d'aquest partit que és Podemos. Aviam, una lluita partidista a unes eleccions i serà davant de qualsevol partit intentarà atacar un altre partit i qualsevol partit s'intentarà defensar. Si en el cas, per exemple, de
que surten uns comptes o surten unes irregularitats i s'ataca aquesta persona per aquest motiu, el que s'ha d'intentar fer un és defensar-se ràpid, com han fet alguns que de seguida han publicat, han demanat permisos i han reconegut, goita, escolti'm, nosaltres no teníem res, a nosaltres no se'n pot acusar, però si es tarda unes setmanes a defensar-se, doncs clar que causa una mica d'inestabilitat. Sí, sí, estic d'acord, però el que no es pot fer és utilitzar un ministeri com el d'Hisenda, que el ministre Montoro és de tots, i no es pot posicionar en contra d'un ciutadà, ni pot revelar els seus secrets bancaris, ni financers, ni de cap tipus. I menys quan has tingut una llista anomenada Falciani, i per sobre d'això, que no ho consideren important, suposo, perquè són els seus amics els que tenen els bancs a Suïssa, doncs ataquen a Podemos mitjançant Monedero. Quan algú de Podemos és atacat per haver dit impostos o pel que sigui, no? I passem al sistema del Itumás, no? I hi ha altres que ho han estat fent i aquests no se'ls hi fa res, però quan és Podemos sí. Jo crec que no és una caza de brujas, no? Que Monedero es presenta com tot Podemos, no? Com una alternativa a la corrupció, i que són els primers que critiquen la corrupció, quan ell ha estat treballant fent un anàlisi sobre la moneda a Llatinoamèrica, si no recordo malament, sense ser economista, no? I a més a més el que ha estat cobrant ho ha passat per una societat, com ja sabeu, les societats tributen menys, una societat que inexistent, no? Bueno, que existeix, però que és un instrument per tal de evadir aquests impostos. Eso es legal, Sí, pero no es ético cuando estás diciendo justamente un discurso totalmente contrario. Pero como persona física, te quiero decir, no se ha gastado mi dinero en noches de fiesta, de lujuria y, o sea, no. Se ha gastado un dinero, claro, es que es un dinero que él ha ganado como persona física. Haciendo el trabajo de economista cuando no lo es. Sí que lo es. Pero es que yo no es economista. Aunque no lo sea, es que no eso es una caza de brujas, porque si nos buscamos, o sea, se trata de buscar trapos sucios sobre el personaje. Creo que por una vez estoy de acuerdo con alguien del Partido Socialista. Sí que hay una caza de brujas, sin embargo. Pero también es verdad que Monedero hizo un trabajo sobre finanzas, sin ser economista, sin ser experto en derecho internacional. Y ha presentado una factura, eso es cierto. Lo que ha hecho es legal, pero es una treta, una argucia, para eludir impuestos. Pero a ver, sí, yo haría lo mismo, ¿eh? Bueno, si el gobierno, o sea, tú harías lo mismo, me van a soplar tú no qué cantidad del Estado. ¿Qué cantidad de dinero? No. ¿De cuánto hablamos? Hablamos de más de 500.000 euros. No. ¿De cuánto se lleva Hacienda? ¿Cuánto se llevaría Hacienda de esos 500.000 euros, supuestos 500.000 euros que yo he ganado con una argucia, lo que tú quieras, pero me lo he ganado? ¿Cuánto se llevaría? Bueno, a ver. ¿Y dónde va ese dinero? No, es lo que yo voy a pagar se lo van a gastar. El problema de fondo es que él exige mucho, con razón, exige mucho. Pero luego no cumple. Yo creo que aquí el problema no es que sea legal o no, ya sabemos que es totalmente legal. Que también pone de manifiesto que las empresas en este país pagan menos que las personas, que eso es muy fuerte también. Pero bueno, el problema no es que sea legal, es que es, realmente, por decirlo de alguna manera, no es moral. Yo sigo diciendo lo que he dicho antes, que no me parece, que es buscarle el pelo a la sopa y a ver qué encontramos de Podemos y a ver esto, cómo no nos joden la silla, y es así. Estic totalment d'acord amb tu, no és que sigui legal o il·legal, és que es passen el dia sortint a la tele donant leccions de moralitat i són els primers que no ho són. Però no podem comparar defraudar Hisenda, portant els teus diners a Suïssa o fent caixes B o fent eres o aprofitant dels eres d'Andalusia, no? Per exemple, comparar això amb que una persona ha muntat una empresa per tributar a Espanya, comparar això amb tot l'altre. No, comparo ni ho defenso, A mi m'és igual si un és vermell o blau, que vagi a la presó si en algun moment ha robat. O sigui, m'és igual i no el defensaré. Només que ell, el Monedero, ha fet campanya sobre moralitat i llavors el que està fent, creus que ho és? Però no ha robat. Ell ha denunciat una cosa que és real, i és que hi ha gent que té diners a Suïssa i que està governant aquest país. Tenim un president que no ens el mereixem. Llegeix el diari avui, porta barretina, puja el Pedrafort que tot xiulant la Santa Espina. De dia és president, de dia és honorable, de nit quan no hi ha gent. President, president.
Enquestes sobre les eleccions generals situen a Podemos com a segona força a la política espanyola. Veieu factible un pacte PP-PSOE per intentar desbancar a Podemos? El Partit Socialista, crec que ho ha dit ja 50 vegades, no ho ha dit cap, no? Que és que sota cap concepte pactarà amb el Partit Popular. A més, crec que aquestes enquestes no reflexen la realitat d'aquest país, perquè una cosa és la intenció de vot, una altra cosa és l'estimació de vot al final d'una enquesta, no? Pot ser que ara aquestes enquestes en intenció de vot estigui com a segona força, però després haurà de cuinar les enquestes, no? I sobretot a veure la realitat, no crec que estiguin aquí ni de broma. Jo creo que si Podemos sale como primera fuerza política, estoy casi seguro que habrá pacto o fisgoneo PP-PSOE, casi seguro. Perquè el PSOE sap el que té a perdre i és que un gran part de la militància marxaria del seu partit. Ah, pero entonces es por eso, no es porque, o sea, yo, a ver. Por ideales, por ideología suya. Ah, por ideales, pero claro, no por perder votantes, o sea, yo... No votantes, sino que sabe que el mismo partido estaría abocado ya al desastre pero si es que fuese mí, esto. Pero para mí sería impensable, o sea... Es que es impensable. Impensable, no, yo creo que no es impensable, ni mucho menos. Yo creo que tenemos el experimento de los pactos entre dos grandes partidos en Grecia, que ha pasado con el PASOK, ha desaparecido, es un fósil ahora mismo. Pero de hecho también sabemos que PSOE y PP les gusta pactar, se les da bien. Hace poco la reforma de... ¿Pero quines mesures pacten? Bueno, fa poc la del... Bueno, fa poc, però... 135 de... Et sona el 135? No fa mal. La del 135 va ser quan sí? Espanya era o rescate sí. o a la mierda, no? D'aquí estic parlant en polítiques econòmiques d'esquerres, no en sé valent. I també volia dir, fa poc, parlo del terrorisme, la reforma del terrorisme,
també es va pactar. Era beneficiós això per bueno, la ciutat. Parlem-ne d'això, parlem-ne. Què hi ha de beneficiós? Home, com a mínim que hi ha un programa de retallar llibertats. No, però el PSOE no ha donat suport a la llei Mordaza, no confonguem. No, però l'ha signat. La llei Mordaza no l'ha signat, però... La Mordaza no, dic l'altra. L'altra, ja. Però l'altra és un tema en concret, sobre, és contra el yihadisme. Prisió permanente revisable. Jo crec que si pot haver un pacte entre PP i PSOE, agafant un escenari, com comentaves abans, d'una victòria de Podemos i que amb el pacte d'aquests dos grans partits aconseguirien bloquejar les mesures... Jo crec que sí que és possible. I crec que sí que és possible perquè tenim antecedents, vull dir, no crec que ens vingués a ningú de nou que fos això. Però, a més, crec que, no sé si el PSOE ho té molt clar, però si aconsegueixen, si acaben fent aquest pacte ni que sigui a la rereguarda per no donar-ho a la vista de la gent, el que aconseguiran és que el Partit Socialista doncs acabi de desaparèixer, és el que s'està passant actualment. El PP i el PSOE no pactaran, i com deia l'Àngel, ho han dit ja per activa i per passiva, o sigui, no pactaran a les generals, i si Podemos guanya les eleccions, doncs que governin, aviam què tal, però PP i PSOE no pactaran. Però el que està clar és que, bueno, almenys les enquestes diuen que no obtindrà majoria absoluta, és a dir, que per governar haurà de pactar amb algú, no, Podemos? Doncs ells veuran a qui volen fer president. Però vosaltres de veritat penseu que el PP i el PSOE permetran que governi Podemos? I tant. Home, i tant, home, sí. Jo és que com a socialistes, abans que torni a governar el PP, mil vegades Podemos, això també ho dic. Llàstima que el Pedro Sánchez no pensi com tu. No, però bueno. Pedro Sánchez ha dit que no vol pactar amb populismes. Quantes vegades ha dit una cosa a Pedro Sánchez i després ha dit... Però vosaltres pareu molt, no, Pedro Sánchez? Perquè sabeu més que nosaltres. Com? O sigui, sabeu molt el que pensa Pedro Sánchez, no? Jo sé el que pensa Pedro Sánchez, no en tinc ni idea, perquè crec que no pensa gaire, veient el que fa. Però el que sí que sé és el que diu per les notícies. Em sembla insultar la intel·ligència d'una persona que està tan preparada. Està molt preparada, però tu saps tan bé com jo que diu una cosa i després es desmenteix a ell mateix. I ho saps també com jo. Posa'm un exemple. Jo vull exemples. Quan parlem, posem exemples. No firmaré. Lo de la ley del otro día. Lo del terrorismo yihadista. No firmaria. Sabeu que les enquestes surt que un 44,9% està a favor de que el PSOE firmés un acord contra el terrorisme jihadista amb el PP? Legisleu a cop d'enquesta. Sabes que... No, fem el que la gent vol. Ara sí. Però home, sempre. Però la majoria, seria ese del debate, però la majoria no sempre tiene la razón. En todos los sentidos, a la vista está. O sea, tú ahora mismo tienes un gobierno que tiene 11 millones, que tuvo 11 millones de votantes, y el presidente, cuando se le acusa de cobrar en negro, el tío te enseña su nómina. Ole, yo no cobro en negro, mira mi nómina. Pues ese tío tiene 11 millones de votos. ¿Le damos la razón a sus 11 millones de votantes? ¿O ese día tenían un problema, ya que fueron a votar? Pregunto. No lo sé, cada uno es libre de ir a votar a quien quieren, ¿no? Bueno, sí, pero aún ya sí. Jo crec que hi ha una campanya de desprestigi contra el Partit Socialista sense precedents. Bueno, ja la veníem vivint, però és que ara és exagerat. El meu enemic es diu Partit Popular. Sí, vale? És que vosaltres... Jo Podemos no sé a qui voleu destrossar, quines polítiques voleu implantar, però si el vostre enemic és el PSOE en lloc del Partit Popular, teniu un problema. Sí, són el mateix. Vosaltres voleu que el vostre enemic de Podemos siguem nosaltres. I el nostre enemic és la dreta, la que ens retalla, la que ens treu drets de llibertat. Aquest és el nostre enemic. O sigui, Podemos no ha estat mai al govern, no ha fet res per aquest país. O sigui, mentre ells segueixen insultant-nos, nosaltres seguim treballant per combatre la dreta, que és el nostre principal enemic a les pròximes eleccions. Pues que el PSOE és un partit de dretes, és un partit que... Fem veure que és socialdemòcrata. Sí, la dreta aprova lleis de matrimoni homosexual. Deixa'm parlar un moment. Fem veure que és un partit socialdemòcrata, ha defensat el liberalisme. És l'únic que ha fet. Torno a estar d'acord en que Podemos ha fet del seu enemic el Partit Socialista, perquè sap que és de qui rascarà vots, però em torno a reiterar que el Partit Socialista diu una cosa i després fa l'altra. Què ha passat amb Andalusia? Que van dir que si eren imputats es retirarien, però ara no, ara sí hi ha delicte. No t'imputen perquè sí. Bueno, no sé, no. Crec que és així, no? O t'imputen perquè sí. Fins on tinc entès, Griñán i Chávez s'han apartat bastant del Partit Socialista i de qualsevol càrrec públic, no? Crec. Bueno,
Sí, però aquí no, em sembla que no es tracta de si t'apartes o no en certa manera, sinó que es tracta de que si també si has dit unes directrius de dir no, no, és que escolta'm, si hi ha aquest problema nosaltres ho solucionarem així. Ah, si després es canvia, doncs és normal que la gent digui hosti, què ha passat aquí? Quina és la manera de que puguin anar a declarar si no és imputats? Un cop sigui... Un cop sigui que han fet alguna cosa, llavors el Partit Socialista estic, vamos, 100% segura de que els apartarà de les seves files, però és que no hi ha cap altra manera de que puguin anar a declarar si no és que estiguin imputats ara mateix. Com a testimoni. Jo, volviendo a lo de la intención de voto, no entiendo la diferencia. A ver, yo todas las cosas que hay y todo este... No entiendo, no sé diferenciar de la intención de voto al voto, porque si mi intención, a mí me preguntan y yo tengo claro que le votaré a Podemos, pero esa es mi intención de voto, por lo tanto porque es mi voto. La intención de voto lo que te pregunta es a día de hoy a quién votarías, después te hacen muchas más preguntas, como anteriormente a quién habías votado, ¿no? Ideología, persona, no sé qué, y pues el CIS, que se llama como la cocina de sí. Las estadísticas, pues cocinan un poco estos números, estas respuestas, y entonces sale la estimación ya de voto, que tal vez el día de las elecciones pues sería distinta a la de a quién votarías a día de hoy. Pero eso tiene que ser que pase algún suceso, como en las elecciones del 2004, cuando daba por mayoría absoluta el PP otra vez y pasó, desgraciadamente, lo del 11 de marzo y... No sé, analizar, por ejemplo, el factor de que se está desinflando un poco Podemos ahora mismo también, con las nuevas noticias que van surgiendo y todo esto influye a la hora de elaborar una encuesta. Llavors, ¿qué piensas? ¿Que guanyarà el PSOE a las elecciones? No, bueno, no. Yo no estoy parlant de qui guanya o qui deixa de guanyar. Si no creus les enquestes... Jo no, tenir la teva opinió. Jo no vull comparar la intenció de vot amb l'estimació. És l'únic que estic matitzant. De fet, en intenció de vot guanyar Podemos. Sí. En estimació de vot no, però en intenció sí. Però és que no passa res. O sigui, no. Podemos és un partit que està dient el que la gent no volia dir, el que la gent volia escoltar. La majoria dels seus votants, també, per enquestes, és la gent que sempre no ha anat a votar. O sigui, la gran majoria dels seus votants és l'abstenció. Per tant, no passa res. O sigui, és un altre partit que ha sorgit i visca la democràcia. Com més siguem, millor. O sigui, és que por, només faltaria, zero. Només faltaria, però de fet us estan traient molts vots. Bueno, això és així. Bueno, tranquils. No. A la llarga, no és el meu partit, segurament, no és el meu tornarem partit. A recuperar vots i podem a veure què passa. Això depèn. Bueno, depèn del que feu quan guanyin les eleccions. Ja veurem. Anem a parlar de política catalana. Creieu que el suflé sobiranista s'està desinflant o no? Jo crec clarament que no. Que no. Jo crec que no s'està desinflant i crec que ho estem veient en cada 11 de setembre o en cada manifestació de la voluntat que és, doncs, ha estat decidir i ha estat aconseguir, doncs, el que s'està proposant. És a dir, desinflant, el que crec que ens enganyem si diem que ens estem desinflant. Vull dir, tenim un full més o menys clar, estem acabant de debatir moltes coses, però dir que s'està desinflant perquè potser no se'n parli tant, doncs no crec que sigui. Jo crec que els passadissos de la Generalitat hi ha por. Hi ha por i es veu quan l'Artur Mas i Junqueras adelanten precipitadament les eleccions, no perquè vulguin fer una Catalunya independent, que també, sinó bàsicament perquè veuen que el factor Podemos, que és un vot de descontentament, està fent que la gent que volia votar independència ara digui, bueno, doncs una altra via que tenim potser és Podemos i no ens hem de ficar en aquests temes de nacionalistes. És que aquí ja no tot la independència és econòmicament, estàs simplificant, només com que tenim problemes volem la independència. Jo Home, crec que això no és així. Si això no és així, no m'explico com ha posat tant l'independentisme els darrers anys. Jo tampoc crec que s'estigui desinflant, però per una raó molt senzilla. Si tu engegues la tele i poses TV3, de l'únic que parlen és del procés sobiranista. Per tant, és difícil que el suflé es desinfli si et venen tot el dia el producte. Jo tampoc veo desinflamiento. No veo desinflamiento y no creo que... O sea, el independentista convencido no le va a votar no le va a votar a Podemos. Eso está claro, ni le va a votar al PSC, ni le va a votar a... Le va a votar o a Esquerra Republicana o a Convergència i Unió, que ara de repente son los más catalanistas del mundo, parece ser. Una història important. Yo creo que Jordi Pujol es más español que yo. Y Artur Mas también. Estoy seguro que, vamos, pero lo que quieras. Si no, no sé si te sonará la frase de Pujol enano habla castellano, cuando pactaron con el PP. Os ofrecieron el pacto fiscal, preferisteis pactar con el PP, ahora queréis el pacto fiscal. Prefería poder. Te quiero decir, es que esto... Nos puede joder mucho, ¿no? La independencia es una cuestión económica. Y yo aún no sé, a mí aún no me han dicho de qué se trata la independencia. No sé si viviremos más años, si seremos más ricos, aún no lo sé, pero quiero saberlo.
Jo crec que hi ha dos tipus d'independents, que són els que són independentistes de tota la vida, que és gent que ho viu, que és sentiment, i que aquesta gent segueixin sent independentista, i hi ha els nous independentistes, que és la gent que està cabrejada amb el moment que estem, i que Convergència i Unió ha promès que si som independents, ara pues, no sé com diu Lugo, no sé què serem, però serem rics de cop, o tindrem una Catalunya somiada, i clar, són dos tipus d'independents. Jo crec que, igual que ha dit Hugo, hay un componente fuerte del independentismo es económico, pues el CEO, que es el CIS catalán, en 2007 tasó los independentistas en el 16,9% de la población catalana, en el 2012 en el 44,3%, y dicho esto también es en plan que es el CIU y Esquerra Republicana están jugando a un populismo que se parece al de Podemos ya casi. Y sobre todo Esquerra Republicana cuando dicen que lo que hay que hacer es declarar unilateralmente la independencia. Bé, aviam. No, lògicament no viurem més anys. Si t'inquietava això, no viurem més anys. Aviam, aquí hi ha un tema que ve molt enrere, vull dir, el catalanisme em sembla que ja sabem que té una història. Sí, sí. I no em sembla que estiguem prometent el que no està escrit. És a dir, considero que el que s'està fent és donant a veure doncs, que s'està treballant per una cosa, no s'està prometent regalar que tothom tingui tot el que vulgui, vull dir, això no ho estem prometent, estem treballant per un projecte de futur que ens l'ha donat doncs, el moment que estem vivint, i no per això vol dir que tot sigui econòmic i que, escolta'm, ho donarem tot i així és com aconseguirem les coses. Però serà, mejorarà algo? És mi pregunta, perquè si no va a mejorar nada, no entiendo. Es vender humo, o sea, mejorarà algo? O sea, ¿qué hay mejor? ¿Estarà el IVA al 5%, al 10%? ¿Las autopistas se seguirán pagando? ¿Seguiremos, pregunto, ¿seguiremos subvencionando los bancos de Suiza con el dinero que nos quitan los políticos de aquí de Cataluña? O sea, ¿qué será mejor? Aviam, ara que jo li respongui una pregunta clara, no, és que això serà així, això serà perfecte, això serà... No, aviam, seria enganyar-lo. La intenció, però quina és la intenció? Vull dir, aviam, aquí, una intenció, aquí és que venim d'una lògica històrica, això per començar, vull dir, no crec que tot sigui intenció escolta'm, de futur ara així. El percentatge de l'IVA, jo no li diré, és que quan siguem independents l'IVA serà un 1% i tots viurem feliços i menjarem per dius. No, escolta'm, és que quan siguem, si estem treballant per una cosa serà perquè ens posem d'acord amb unes directrius, perquè fem un sistema, doncs que hi estiguem d'acord els parlamentaris o en els que siguin en aquell moment i treballar doncs, per crear un nou model que potser no ens agrada el que hi ha ara. Jo vull fer una última pregunta. En una hipotètica Catalunya independent, de com ens volem finançar? Mantindrem encara els peatges com a eina per recaudar? Perquè això, tot i que ens diguin que és cosa de l'estat espanyol, recordo que hi ha una concessió de l'estat espanyol amb la Generalitat, que això ho va pactar Jordi Pujol. I la manera d'arribar a aquesta independència per part de Convergència i Unió, és a dir, el full de ruta, quin és? Perquè jo és que el que em prometi Convergència i Unió no m'ho puc creure, perquè no és un partit sobiranista, Convergència i Unió. Perquè que la sobirania què és? Només quan ens interessa a nosaltres? Perquè amb el TTIP a ningú ens deixa votar a nosaltres, a Convergència no ens deixa votar a nosaltres. O quan van a Espanya voten el mateix que el PP. Sí, perquè el PP... A mi m'agrada, me gustaría preguntar al compañero si en una futura Catalunya independiente estamos dentro o fuera de la Unión Europea. Doncs, aviam, jo ara no li diré estarem d'una manera, però treballarem i n'estic pràcticament segur que estarem dins de la Unió Europea. Sembla ser que no és el que diuen. Sembla ser que no és el que diuen. El Partit Popular que ens intenta posar... El president de la Comissió Europea. El president de la Comissió Europea. Estan sortint constantment, quan se'ls demana, veu a parlamentaris europeus i no qualsevol persones del Parlament Europeu que n'opinin i no bloquegen aquest tema. Vull dir. I també hi ha aquí un problema molt gran, que esteu personalitzant la independència amb Convergència i Unió. Vull dir, en sèrio? Vull dir, el que esteu fent és... Si Artur Mas... Estàveu identificant Artur Mas com la sobirania i que ell la considerava per tot. És el president, amb qui ho hem de relacionar. Sí, però és que la independència no és aquest partit. La independència és posar-se d'acord uns quants partits que estem a favor d'un sistema i treballar per això. No és que el partit digui, nosaltres volem això i per tant s'ha de ser així. Però que la base final és la pasta. O sea, eso es evidente. La base final de la independència és la pasta. O sea... en este momento, ¿por qué ahora? ¿Por qué? Y lo digo en serio, me preocupa la Unión Europea. Me preocupa no poder conseguir, pero me preocupa más tener que pagar para ir a la playa 3 peajes. No pasa en otro sitio, pasa aquí. Es que
realmente el trasfondo final de la independencia, tanto de Esquerra Republicana como de... son motivos económicos, porque el eslogan es España nos roba. Cuando Convergencia y Unió es dar luz verde a todos los proyectos del PP en el Parlamento, porque son los que nos subvencionan las medicinas en la ciudad de Cataluña, porque está arruinada. Yo querría saber por qué recuperar la soberanía de Cataluña del Parlamento español y cederla a la Unión Europea. Estamos viendo que la Unión Europea no es precisamente democrática. No entiendo el porqué. Aviam, és que podríem parlar de molts temes de la independència de Catalunya. Arruïnada? Déu, abans, Catalunya està arruïnada. Has dit... No, sí, talla'm, sí, sí. Sisplau. Em refereixo a no a Catalunya arruïnada com a tal, sinó a la qüestió de farmacèutiques, el pacte és aquest, no sé si ho saps. O sigui, Convergència i Unió aprova tot el que diu allà el PP perquè, si no... No hi ha medicines aquí a Catalunya. No hi ha subvenció, entenc, no hi ha deixons. No. Bueno, estem arruïnats, suposo, perquè ho vam fer molt malament nosaltres, o perquè tenim també uns antecedents que es diuen PSC i tripartit també. Clar, sí. Quants anys de CiU? 23 anys de CiU, em sembla recordar, no ho sé. I molta pasta a Suïssa. Sí, i molts diners per... Molta pasta a Suïssa. Està molt bé tot això que dieu, però hi ha molts diners perduts amb obres faraòniques que no han servit absolutament... Com quina? Aquí a Catalunya, com quina? L'Hospital de Sant Joan de Manresa, per exemple. Aquí, a costat, només a la ciutat de Manresa, hi ha hagut un buit impressionant de diner públic que l'únic que ha fet ha estat destruir ciutats com per exemple Manresa, que ho diem per una ciutat veïna. Entre elles el monument de Jordi Pujol, no? D'obres faraòniques, però bueno, al marge de tot això, Convergència no ha sigut mai un partit independentista. El que passa és que ara necessita això i li ha anat, bueno, Esquerra li ha fet pujar les enquestes amunt, o sigui, li heu fet el lluit d'una manera descarable, i vosaltres, que mai heu sigut independentistes, perquè hi ha hagut gent de Convergència que en el seu moment havien estat fins i tot en Franco... Jordi Pujol, o sigui, espanyol de l'any. Això em sembla que estàs desvariant una miqueta, així. Perdona, o sigui, que és veritat, Edu. Això és així. A Convergència, mira, callaré per no dir coses... Per tant, consideraràs que Convergència som franquistes, vull dir, no, som totalment... Hi havia gent a les línies d'en aquell moment de Franco. O sigui, no podeu ser que el vostre lema és Espanya ens roba i que el que ens estava robant estava dins vostre, que era el molt honorable president de la Generalitat, ara andorrable, no? Jo m'agrada recordar un míting, si no recordo malament, l'any 99, d'en Jordi Pujol a Barcelona, que va portar a los chunguitos, per recaptar vot allà a l'àrea metropolitana. Això a dia d'avui encara ho torneu a fer? O això és independentista, si també? Si parlo o... d'accions del PSC, vull dir, podríem estar tot avui. Però hem enganyat... ens hem disfressat el que no érem. Jo, si això ho torna a fer Convergència i Unió, li voto a Convergència i Unió segur, però t'ho juro. Jo crec que reduir Convergència i Unió a Jordi Pujol és també molt fort. Clar, vull dir, estem... Sí, poso l'exemple... No, poses l'exemple, no. Aviam, no estàs posant l'exemple, vull dir, estàs donant a veure que, lògicament, vull dir, no ens enganyem ara. Estic posant l'exemple de com abans intentava guanyar vot i com ho feu ara. No, lògicament... Vull dir, perquè jo no defensaré mai la corrupció, i sí, durant molts anys estan manant, com de moltes maneres estan manant partits que després s'ha vist que havien estat posant mai, i és totalment condenable, vull dir, això no s'ha de permetre, vull dir, vosaltres ho sabeu millor que ningú. Però mentre us estava ben mirat, bé que sí que volíeu que fos Convergència. Era el pare de la pàtria. Escolta'm, si està treballant, si, quan, en el moment en què estava treballant per un país, doncs nosaltres... S'estava treballant la seva fortuna. Estava robant en un país. I quan els ERES els estaven robant mils de milions, aquí ningú deia res. No, també. Perquè ara sembla que només... No, de qualsevol color. El que hem d'aprendre a fer la gent que estem en partits polítics és dir si el nostre ha robat. O sigui, no perquè el nostre... Doncs per això estic dient que condemno el meu cas com condemno demanaré qualsevol altre. Exacte, doncs llavors quedem entesos que Jordi Pujol ha robat a Catalunya. A mi em fa molta gràcia veure els partits de la casta com es barallen entre ells per allà amb qui ha robat. és molt divertit. Bueno, vosaltres no ja ho sou, no? També bueno, ara, des de que Monedero se l'ha llevado, també podeu passar sent a la casa. Però que s'ha llevat un dinero personal i no se ha llevado. És que esto, o sea, esto es... O sea, él ha robado al fisco en obras millonarias o en derivaciones de impuestos que tienen que ir a un sitio, cogerlos y meterlos en otro. No es dinero público eso. ¿Qué hará cuando esté en el poder? Pero si esto lo hace esto mismo un representante del Partido Socialista o algo,
¿Tu discurso sería el mismo? Sí, porque es dinero propio. De acuerdo, pues creo, si no recuerdo mal, que han habido, no me acuerdo de quién, algún caso de algún político que era dinero propio y se ha insultado ya directamente al Partido Socialista también. Yo no, yo puedo hablar en lo personal, no puedo hablar por la prensa, lo que... Yo creo que ya va siendo hora de que nos dejemos de litumas, porque todos los partidos están mojados, desde Izquierda Unida hasta Podemos ahora, que han entrado ahora. Sí que están mojados, sí. Sí que están mojados. Pero si no es posible estar mojados sin estar en el Parlamento. Pues no, ahora pues no gobernar no, no y ya te problemas. No voy a las perlitas que suena la Esperanza Aguirre, que podía ser la emula a la princesa del pueblo, que es el claro más puro de la corrupción. No, eso está claro, vale. Que no. Pero todos sabemos que Monedero ha hecho algo mal. Yo una cosa que no entiendo, ¿por qué no salen escándalos políticos de UPyD, de Ciutadans? ¿Por qué no salen escándalos? Bueno, sí que no ha sortit un de Ciutadans, de fet hi ha un parlamentari que ha estat retirat precisament per un càrrec de corrupció. Cargos aislados y pocos porque no asustan. Porque no tienen nada que hacer. Pero es que es por eso que lo atacan. Pero es que eso era evidente. Entonces, ¿qué esperaban? Ya está. Ya lo he dicho antes, pero es que ¿qué esperaban? Pero eso quita que lo haya hecho mal. No, pero te quiero decir, a ver, ¿Qué es lo que se teme? Porque no se teme que lo puedan hacer mejor. Hostia, que perder esto viene, lo pueden... Es perder el poder. No es solo, y a mí no eso, es a mí eso poder. Como ciudadano, sí que es lo que me acojona. Es decir, ¿qué proyecto llevan? ¿Qué proyecto tienen esta gente? Aparte, porque se han presentado un informe económico de dos economistas, que por cierto, todavía lo desconozco cuál es, porque no lo han explicado bien. Pero en lo social, ¿qué es lo que quieren hacer? Son dos economistas reputados. Sí, claro. Es que no son dos economistas que han desayunado. Ya no entro a hablar del currículum de estos economistas. ¿Vicens Navarro te suena? Hombre... Sona la ferralla, els boscos i camins, l'ordre del cacic, destruir per construir. Mina contra mina, turons de falsa neu, mentre l'aigua corri la riera salareu. Foc a les obagues per fer-hi abocadors, i és fusta cremada com pla butxaques d'or. Paratges plens de màgia que han desaparegut, sota bosses i plàstics, muntanyes de rebuig. Avui no escoltem la veu de la terra. Anem encara ja a la recta final d'aquest debat polític aquí a Ràdio Sant Joan, en el programa Vila Torrada. En els últims anys hi ha hagut una nova crisi en la relació Convergència Democràtica de Catalunya i Unió Democràtica de Catalunya. Creieu que aniran separats a les eleccions plebiscitàries que es celebraran a finals de setembre o no? Bé, el que està clar és que ara Unió Democràtica ha de fer un procés on decidir internament el camí que voldrà seguir. Vull dir, nosaltres no tancarem cap porta, lògicament, però el camí que estem seguint ja s'està veient que és un camí clar. És a dir, si el col·lectiu de Unió s'hi vol sumar, doncs nosaltres estarem encantats, però seguint el projecte que estem portant a terme. Perquè suposo que Convergència no tornarà a canviar de camisa i tornarà a ser el que era abans, no? Vull dir, quedarà la mateixa camisa que té ara, se la canviarà o la mantindrà? La camisa de l'independentisme, la que s'ha inventat fa uns quants anys. No, escolta'm, vull dir, nosaltres històricament som un partit catalanista i un partit nacionalista, això em sembla que coincidim, i quina és la meta de qualsevol partit? Nacionalista econòmicament. Nacionalista en tots els sentits. Home. La meta de qualsevol partit d'una ideologia nacionalista, no sé si ho sabreu. La ideologia d'Artur Mas era aconseguir un pacte fiscal per Catalunya. Quan anava davant de Mariano Rajoy no anava, no, volem aquestes competències i tal per Catalunya, no, anava, dona'ns el pacte fiscal i ens oblidem de... I què va passar exactament? Quan es va fer el canvi? Quan va haver una manifestació que van sortir no. Un milió i mig de persones al carrer? Doncs sí. Però demanar que... És que... Això, jo sí que crec que Convergència ha sigut un partit sempre nacionalista, que no independentista, que no és el mateix. Jo puc ser nacionalista i no ser independentista. Al igual que per mi. Esquerra Republicana serà republicana, però no és d'esquerres, no la considero d'esquerres. Dit això, jo no sé si aniran junts a les eleccions o no, ni què passarà... Bueno, no crec... No sé quina clau jugarà també Podemos a... A veure, és que jo penso que... Jo no sóc de fronteres. Per això no m'identifico molt amb la sobirania ni amb la... Ja sé que l'independentisme no és ficar murs, ni posar valles, ni... Ja ho sé. Però sabeu que la Seu d'Urgell fa anys que vol ser independentista de Catalunya? Que no vol estar a Catalunya?
i no escoltem, no, ningú se ho escolta. Home, hi ha hagut un procés i està ben, s'ha treballat perquè hi ha aquell procés participatiu d'Aran que em sembla que respon a aquesta lògica que estàs demanant. I jo he de fer una pregunta. Si es fan eleccions, bueno, eleccions, es fa una votació oberta i legal sobre un procés, qui podrà votar? I en el cas de que tu imagina't el panorama, guanya o perd 51% que sí i 50, o un 49%, tens una discreció social a la mateixa terra. Catalunya està fracturada. Jo vull dir que ara mateix Convergència té un greu problema, Convergència i Unió, a les seves files, i es va evidenciar al Parlament, o sigui, vull dir, al Congrés dels Diputats. Jo no sé si es posen d'acord o no Artur Mas i Duran i Lleida quan han de votar. Però això que va fer, crec que va ser Convergència Democràtica, que va descendir de les directrius que va donar Duran i Lleida, que és el portaveu és el Congrés, que algú m'expliqui quan negocien el que han de votar, quan es posen d'acord, o que... quins xanxullos fan allà al Congrés? Pues que ens ho expliqui també el PSC, no? Perquè el Parlament de Catalunya ha votat diferent, diria jo, no? El PSC aquest tema crec que ja està més que solucionat amb els crítics. I els ha fotut al carrer, sí. No, han marxat perquè han volgut, Primer, han marxat, i segon, una persona que canvia el que tu dius de samarreta quan canvia amb això del nacionalisme, quan es posa de moda la independència, hi ha els que s'aprofiten i diuen va, anem a fer el PSC independentista ara. El PSC mai ha estat independentista. Si aquesta gent és independentista, el seu lloc potser està en un altre partit. Jo crec que com ha dit l'Eduard, això forma part d'un problema intern d'un partit polític que democràticament dins hauran de solucionar-ho, i crec que no hi ha gaire més a dir. Home, en el cas dels crítics sí és un problema intern, però a Convergència i Unió aquest problema l'han dut fins al Congrés dels Diputats. Bueno, en decisions que afecten el conjunt de la ciutadania, no només el seu partit. I el PSC l'ha portat al Parlament de Catalunya, que també afecta la ciutadania, o no són ciutadans. Però hem donat resposta, s'ha solucionat o no? Home, quan fa d'això? I quan fa de... Hòstia, donem-li temps, no? També? Però escolta'm, el PSC, el partit que diu que no és independentista, anys enrere era catalanista. I ho seguim sent. No confonem. A la vostra lògica utòpica... Per no perdre vots. Nosaltres sempre hem dit que som un partit catalanista. Si t'hi fixes, no ho estic barrejant, només que estic dient que catalanista no sereu si tampoc no esteu posicionant-vos tan directament a favor d'un referèndum, sinó de dir, escolta'm, és que nosaltres si tot ho pactem bé amb l'Estat, escolta'm, això és un eufemisme, és a dir, no. Si nosaltres estem a favor d'un dret a decidir, doncs nosaltres votem a favor, no diem... Però és que com que això no acaba... A decidir el què? A decidir-ho tot? Doncs ho canviem una miqueta. La cosa... En el joc que el PSC no vol entrar és perquè vosaltres mai heu lluitat per el dret a decidir, sempre heu lluitat per la independència, i en aquest joc nosaltres no hi entrarem, i sempre ha sigut així. Vosaltres heu vengut als catalans i a les catalanes que voleu ser independents, i que quan anéssim a votar ja aquell mateix dia seríem independents, i mira, què va passar el dia que vam anar a votar? Això és totalment mentida, perquè nosaltres no hem vengut a ningú que el dia demà d'una votació nosaltres serem independents. Precisament Convergència em sembla que queda bastant clar que és bastant més moderat en aquest aspecte. Que potser Esquerra Republicana sigui més extremista en aquest aspecte, ho reconec això. Però escolta'm, si nosaltres no hem dit en cap moment que l'endemà d'una votació nosaltres la tindrem, em sembla que és enganyar dir que nosaltres ho hem dit. Jo crec que aquí a Catalunya es diu sistemàticament que Convergència i Esquerra són els que lluiten pels interessos dels catalans i per la nostra sobirania, quan el primer partit que va plantejar una reforma de l'Estatut i la va dur a terme va ser el Partit dels Socialistes de Catalunya, no vosaltres. I Esquerra, a més, es va posicionar en contra, també cal dir-ho. Tanto esperar ya me quedaba en blanco. Sobre el tema del independentismo, ya he dicho antes que no entendía que fuera todo por intereses económicos, y bueno, yo no estoy de acuerdo derecho a decidir, sí, pero decidir en todo, no es lo que interese a según qué partido. Jo crec que si hi ha algun culpable que a Catalunya la gent hagi sortit al carrer amb 1.500.000 persones a demanar la independència, si hi ha algun culpable... No dic que Convergència no s'hagi canviat la camisa per no perdre vots, però si hi ha algun culpable per això és el Partit Socialista i el PP. El Tribunal Constitucional, amb el recurs que va posar el PP. Jo crec que Catalunya està fracturada, no és per culpa dels partits polítics, és per la crisi,
I també crec que últimament ens estem adonant que la política a Espanya s'està reduint a tirar-se el coll de l'altre i estem assistint a una mercantilització de la política que no és normal ni sana per un país. Doncs fins aquí el debat polític a Ràdio Sant Joan. Ara farem unes seccions amb el Nil García, l'Oriol Oliver, el Joan Dueñas i molts més. Gràcies per haver vingut aquí, els tertulians, Lugo Orejuela. Moltes gràcies. Gràcies, bona nit. A l'Àngel i l'Èlia Tortolero del Partit Socialista de Sant Joan de Vilatorrada, moltes gràcies. A vosaltres. A l'Eduard, moltes gràcies. Moltes gràcies. Joan Faidella. Moltes gràcies. I al Sergio Olmeda, moltes gràcies. Gràcies. Fins la propera, teniu les portes obertes a Ràdio Sant Joan.